Avui, 15 de març, és el Dia Mundial de les Persones Consumidores. La campanya d'aquest any porta per títol Evita fraus en les compres a internet. Arran de la crisi generada per la propagació de la Covid-19, s'ha produït un augment en les compres a través de l'e-commerce. I és per això que us volem donar 10 consells per una compra segura a internet. 1. Procura que el teu equip o dispositiu estigui actualitzat i protegit. 2. Utilitza una connexió segura. Evita comprar connectat a xarxes Wi-Fi públiques. 3. Identifica amb claredat el portal on estàs comprant. Verifica l'autenticitat dels enllaços amb missatges o anuncis. 4. Informa't sobre el comerç on compres, qui són, on tenen la seu social i com posar-se en contacte. Cerca comentaris a la xarxa. 5. Compara preus i desconfia d'ofertes massa atractives. 6. Valora comerços amb atenció al sistema arbitral de consum o a segells de confiança. 7. Revisa la política de privacitat. Facilita només les dades personals imprescindibles. 8. Utilitza exclusivament mitjans de pagament segurs, targetes amb límits de crèdit, virtuals o a través d'intermediaris com ara PayPal. 9. No oblidis que si el comerç té seu a la Unió Europea, disposes d'un termini de 14 dies per retornar el producte i una garantia de 2 anys. Conserva els comprovants de compra. 10. Si tens dubtes sobre la fiabilitat d'una botiga en línia, és millor descartar la compra, ja que sempre podràs trobar altres alternatives. Recordar que si teniu qualsevol dubte relacionat amb consum, podeu contactar amb l'amic de Montcada i Reixac al telèfon 678-031-766 o bé per correu electrònic a omic@moncada.org.